Fins a Catadau s'han traslladat representants del govern valencià per a poder conèixer de primera mà les principals problemàtiques que està travessant el sector del lacti valencià. Arran de la crisi econòmica derivada per la invasió de Rússia a Ucraïna, el preu de la llum s'ha disparat notablement, fet que ha encarit tot el procés de producció i que afecta tant al productor com al consumidor. Tot el sector primari en general està afectat per els costos energètics, no? Evidentment, és algo que nos preocupa des del govern de valencià i des de la Conselleria d'Agricultura, i en això estem treballant per donar-li una solució o veure tindre un escenari més favorable de cara a l'any que ve. A pesar d'esta greu situació, algunes empreses del sector es mantenen treballant a ple rendiment, oferint els seus productes estrella sense deixar la seva trajectòria i essència. Tindre una explotació ganadera que fa un producte que li dona valor després en les lineals i en els comerços, pues, evidentment, a més valencians, pues, i d'una tradició familiar, pues bueno, és el que volem des del govern valencià, no? Potenciar tot això, i és el que avui hem vingut a veure-lo de primera mà. L'alcalde de Catadau, Manuel Enrique Bonodonat, també ha estat present en esta visita, on també ha pogut traslladar les preocupacions que els mostren els agricultors i ramaders de la zona. Vull agrair als director general i el subdirector general que han estat ací visitant in situ, perquè així no coneixen els primers que puguen tindre les empreses com esta, vale? A raïl de l'increment energètic, i però bueno, ho hem vist de primera mà, que és el que n'hi ha. Hem estat primer en la planta de postres i ara sí, on tenen 5.000 ovelles, que estan produint la llet, i avui els gastos elèctrics s'estan papant. Per tant, espero que des de l'administració puguen col·laborar o ficar els mitjos per mantenir que l'empresari valencià, però, bueno, que és emprenedor i que necessita algo d'ajuda. Una visita que ha permès a una part de la Conselleria d'Agricultura conèixer de primera mà les necessitats que presenta el sector del lacti. Sens dubte, tot el sector agroalimentari és un sector estratègic, no solament per a la comunitat valenciana, sinó per a tot el país. I nosaltres, des del govern valencià, estem intentant donar tot el suport possible per a que aquest tipus d'iniciatives, aquest tipus d'il·lusions, continuen sent una realitat. El director general d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, Antonio Quintana Martínez, així com el subdirector general de la mateixa conselleria, han realitzat esta visita junta a l'alcalde de Catadau i el director de l'empresa.